que fa als jocs infantils que s'han posat aquí al Firal Petit, de fet, bueno, ara quan venia he vist que hi havia una part que estaven ballats, entenc que no estan acabats, per un cantó, hi havia una part que estava com ballada, com precintada, per un cantó no, o sigui, veiem una cosa amb molt de carinyo, no? Perquè a mi em recordo el tipus d'activitat infantil de quan era petit, el punt aquell de ferro, però com a suggerència, si no estan acabats, nosaltres entendríem que també seria interessant incorporar-hi algun tipus de material, algun tipus de construcció una mica més càlida o més profitosa per això. I ho diem també perquè en el cap de setmana passat ens van comentar que en una de les bases d'allà de les pròpies estructures posades allà, a la part de l'excavadora no, sinó més a la part del tobogan, sobresortien uns petits ferros. Llavors seria interessant repassar-ho, no fos cas que algú prengués mal, i això, més que tot això, a veure, vull dir, independentment del cos que hagi tingut, a veure si es podria acabar de vestir una mica més això i fer una cosa una mica més pròxima i propera, que ho veiem interessant però creiem que és millorable. Això que està ballat i estan treballant és perquè sí que s'havia acabat però no és correcte, i llavors com que no era prou correcte, per part fins i tot dels mateixos arquitectes, els hi han fet canviar la ubicació de determinats jocs, que crec que estaven massa a la vora d'on hi havia un cert perill. I és veritat, aquests jocs que han posat i que tenen, estaven en el projecte i que tenen el de gènere, a mi també m'ha fet la impressió que els hi falta una mica d'escalfor, els hi falta una mica de cosa, diguéssim, semblant al que van fer a la plaça dels Colons. Per això hem demanat ajuda a la gent de l'Escola Municipal d'Expressió, que ens ajudin a veure ja com podrien fer-ho per fer-ho una mica més calent, no? Una mica més acollidor. Acollidor és la paraula, eh? Per tant, també en aquí hi som, i en aquí esperem que en els propers dies doncs puguem avançar en això. I en quant al